Hola a tots i benvinguts a un nou vídeo de Harry Potter en català. Avui us porto una guia de personatges que trobem a les pel·lícules de Bèsties Fantàstiques i a més també parlarem de quins actors de doblatge catalans els hi donen veu. El nostre primer personatge és en Newt Scamander. És el protagonista de les nostres històries i a més és conegut al món màgic per haver escrit el llibre Bèsties Fantàstiques i on trobar-les, un dels bestsellers del món màgic. A més és molt respectat per ser un dels magisòlegs més importants. En Newt Scamander, com tots sabreu, és un Hufflepuff i va estudiar a Hogwarts, però el van expulsar. Sabem que durant 4 anys va estar treballant al Ministeri de Màgia a 2 departaments diferents. No sabem de quina fusta està feta la seva vareta, no tenim cap mena de coneixement i tampoc sabem si és un mag de sang pura o és mestís. Però sabem que el van atorgar amb la segona ordre de Merlí, com a reconeixement de la seva investigació de totes aquestes bèsties fantàstiques. També sabem que es casa amb la Tina Goldstein, un altre dels personatges d'aquesta saga de bèsties fantàstiques, i que junts tenen un fill. Només en coneguem un i es desconeix si en van tenir més o no. El seu fill es diu Ambrose Scamander. I el fill de l'Ambrose Scamander es va casar amb la Luna Lovegood, que la coneixem molt bé de la saga de Harry Potter. A la pel·lícula el reconeixem molt fàcilment perquè sempre carrega una maleta on a dins hi amaga ple de bèsties fantàstiques. Té un germà que es diu Theseus Scamander, que en parlarem més endavant al vídeo, i a més té una relació molt estreta amb l'Albus Dumbledore. Però ara us estareu preguntant, qui dobla en Newt Scamander en català? Doncs és un senyor que segur que us sona moltíssim el seu nom i és en Roger Pera. També el podem trobar doncs, a la pel·lícula de Harry Potter i la càmera secreta, on dona veu en Todd Riddle de jove. El següent personatge és la Tina Goldstein. El seu nom complet és Propertina Esther Goldstein, però el fem curtet dient-li només Tina. Sabem que és una bruixa de sang mestissa que va estudiar a l'escola americana de bruixeria Ilvermorny. Allà va ser posada a la casa de l'Au del Tro. També sabem que després d'estudiar a Ilvermorny va començar a ser aurora per la Macusa, que seria la Conselleria d'Afers Màgics però dels Estats Units, ja que ella és americana. Tot i que treballava a la Macusa, aquests la van despedir ja que la Tina va agredir a la Mary Lou Berbon, que era una senyora que es dedicava a adoptar moltíssims nens però després els maltractava i a més era la cap de la Societat Filantròfica de Salem. Era una organització que predicava en contra dels mags. Una vegada la Tina va ajudar a arrestar en Grindelwald, la Macusa la va restaurar com a aurora. També sabem, com hem dit abans, que es va casar amb en Newt Scamander i se'n van anar a viure a Anglaterra. Allà ella es va canviar el nom i va passar a dir-se Tina Scamander. I ara passem a l'u més important. Qui dobla a la Tina Goldstein en català? Doncs la dobla la Glòria Cano, que també us sonarà de les pel·lícules de Harry Potter, ja que dona la veu a la Cho Chang. Ara anem a parlar d'un personatge que a mi personalment m'agrada molt i em fa molta gràcia de tota aquesta saga, i és en Jacob Kowalski. En Jacob Kowalski és un muggle, o com diuen als Estats Units, un no mag. És de Nova York, però d'origen polonès. Va estar lluitant a la Primera Guerra Mundial i una vegada va tornar als Estats Units, va començar a treballar en una empresa que feien llaunes, però llaunes tipus d'aquestes llaunes de calamars. Però el seu somni realment era obrir una pastisseria. I al final ho va aconseguir i tot el que fa a la seva pastisseria són pastissos i pans en forma de totes les bèsties fantàstiques d'en Newt. En Jacob s'enamora de la Queenie Goldstein, que és la germana petita de la Tina. Però actualment desconeixem si acaben junts o no, perquè ella va decidir unir-se al bàndol obscur amb en Grindelwald. La J.K. Rowling tampoc ho ha confirmat, llavors estem a l'espera de veure si aquesta tercera pel·lícula se'ns desvela alguna cosa i al final podem saber si acaben junts o no. Creuem dits i esperem que sí. La persona que posa veu en Jacob Kowalski és l'Eduard Oncos. No el trobem a cap altra producció i doblatge de Harry Potter, de les altres pel·lícules que hem tingut, però sí que us sonarà la seva veu perquè ha participat a Batman, a One Piece, Sherlock Holmes, etc. Llavors, la veu segur que us sona. Tinc un fil a Twitter on tinc una comparativa de tots els doblatges i de totes les persones que han participat al doblatge de Bèsties Fantàstiques, així que us recomano que us el mireu i així podreu escoltar la seva veu. I ara anem a passar a parlar de la nostra estimada Queenie Goldstein. És una bruixa dels Estats Units de sang mestissa, germana de la
Tina. Sabem que treballa per la Macusa i doncs treballa al Departament de Permisos de Varetes. També va estudiar a Ilvermorny, igual que la seva germana. Sabem que la Queenie és una bruixa que sap llegir la ment i els sentiments. I això doncs ho podem veure molt bé a les pel·lícules. A més, al principi doncs també estava del bàndol d'en Newt, de la Tina i d'en Dumbledore, però al final es passa al bàndol d'en Grindelwald, al bàndol oscur, ja doncs que aquest li promet poder-se casar amb en Jacob i poder tenir una vida normal amb ell. També se la descriu com una de les bruixes més guapes que existien en aquell moment. I la veritat és que l'actriu que li dona vida és molt i molt guapa, com podem veure. Anem a passar a parlar ara de qui li dona veu en català a la Queenie. Doncs aquest nom us sonarà a tots i a totes i és l'Isabel Valls. Tampoc la podem trobar a cap altre doblatge de Harry Potter, però segur que us sona doncs de la Lola Bunny, de la Kazuha de Detectiu Conan i de la Savannah d'Estimat John. Vale. Ara anem a passar a parlar d'un personatge que és en Credence Barebone. És un mag estatunidenc que vivia en una família adoptiva anti-mags. I, degut a això i la repressió del seu poder, es va acabar convertint en un obscurial. En Credence és un personatge molt tímid i molt misteriós, com podem veure a les pel·lícules. I doncs al principi és manipulat per en Percival Greaves i al final i després doncs s'acaba unint al bàndol d'en Grindelwald. En Grindelwald el vol fer servir doncs per matar en Dumbledore, però en Credence s'uneix a ell bàsicament perquè està buscant els seus orígens i el seu passat, el vol entendre. Llavors creu que l'única persona que li pot donar aquestes respostes és en Grindelwald. Al final de la segona pel·lícula de Bèsties Fantàstiques ens el presenten com l'Aurelius Dumbledore, el germà de l'Albus Dumbledore. Hem d'estar pendents d'aquesta tercera pel·lícula perquè no sabem si això serà veritat o si serà un truc d'en Grindelwald. Així que, al tanto amb la tercera pel·lícula, que tindrem moltes respostes, crec jo. I ara, el moment més esperat, anem a parlar de qui li dona veu a en Credence. I és que, cal que us ho digui, jo crec que si heu mirat les pel·lícules, tots, absolutament tots i totes heu reconegut la persona que li dona veu. I és que és evident, doncs, que la persona que li posa veu és en Masumi Mutsuda, que també és la veu d'en Harry Potter. Vale, ja hem començat a entrar en un terreny així una mica fosc, però ara anem a entrar encara en terrenys més foscos. I és que anem a parlar del dolent de la saga, que com tots sabeu és en Gellert Grindelwald. Tinc un vídeo al canal que és exclusiu d'aquest personatge. Us el deixaré per aquí dalt en els timestamps, o sigui, només heu de fer clic aquí a sobre i podreu veure doncs, el vídeo dedicat a aquest personatge per saber tot d'ell, així que ara mateix no m'extendré, però anem a parlar que aquest personatge ha patit canvis. Va començar sent interpretat per en Johnny Depp a la primera i a la segona pel·lícula, però després, per certs problemes que hi va haver, doncs el van canviar per en Mads Mikkelsen, que serà doncs, el Grindelwald que trobarem a la tercera entrega de la saga. I parlarem de dos actors de doblatge. Primer de tot parlarem de qui li dona veu en Johnny Depp. I és que és en Luis Posada, és la seva veu per excel·lència. Si mireu, doncs, totes les pel·lis on surt en Johnny Depp en català, sempre és ell la persona que li dona la veu, una veu que li escau moltíssim i és ideal. I qui dobla a Mads Mikkelsen? Doncs és l'Eduard Farello. Aquesta veu us sonarà moltíssim, però moltíssim, perquè jo quan la vaig sentir al tràiler vaig dir, mare meva, o sigui, aquesta veu em sona tant, qui és? Necessito respostes. I és que és la mateixa veu que el nostre estimat Voldy, és la mateixa veu d'en Voldemort. Així que jo crec que disfrutarem tant el doblatge d'aquest personatge, us ho juro. És com que té una veu, no?, que sempre la dona als dolents d'aquesta saga. I anem a passar a parlar, doncs, ja de l'últim personatge que crec que és molt rellevant en aquesta saga, i és l'Albus Dumbledore. Crec que tots ja coneixeu aquest personatge, per tant, no vull dir res específic, perquè seria allargar molt el vídeo per un personatge que tots ja coneixem superbé. Llavors, només dir-vos que està interpretat per en Jude Law, i doncs ens mostra un Dumbledore jove, no és el mateix Dumbledore que veiem a les pel·lícules de Harry Potter, i qui li dona la veu doncs és en José Posada. No el trobem a cap altra pel·lícula de Harry Potter, però sí que us sonarà moltíssim perquè he posat 80.000 veus a l'anime en català,
però a més, si sou fans d'Adam Sandler, com jo, que m'encanten les seves pel·lícules, doncs el podem trobar donant-li veu a l'Adam Sandler a la pel·li de Zohan. També li dona veu a l'Owen Wilson a la pel·li d'Embolica Broadway i també és la veu de Dràcula a Hotel Transilvània. Des d'aquí vull donar les gràcies a tots i a totes les dobladores que posen aquestes veus a les nostres pel·lícules en català, ja que feu una feina brutal. És música per les nostres orelles. El doblatge en català, si està ben fet, com qualsevol altre doblatge, és exquisit. I des d'aquí us vull donar les gràcies a tots i a totes per poder-nos portar les veus d'aquesta meravellosa saga. Dit això, gent, s'estrena ja la pel·lícula la setmana que ve als cinemes. Espero que tots i totes aneu a veure-la, que podem comentar moltíssim què us ha semblat. I vaja, això seria tot per avui. Deixeu als comentaris què us ha semblat el vídeo, si teniu ganes d'anar a mirar la pel·li i si hi ha algun personatge que us agrada en concret. I ens veiem a la propera. Malifeta feta!